A les 10:30 del matí ha comparegut Melanie Costa a les piscines de Son Hugo. Diu que ja enyorava competir a casa. Cronòmetres a punt i tothom pendent del debut d'una de les millors nedadores del món. Ha començat amb una prova poc habitual en ella, els 200 metres esquena. Sí, és una miqueta diferent. És per entrenar una miqueta un altre estil i tenir el cap una miqueta més dispers i sobretot mirar una vegada el sostre i no sempre al terra. El pas pels 100 metres, a meitat de la prova, ja ha demostrat que estava molt més forta que les seves competidores. Pensava que estaria una miqueta pitjor, així que estic molt contenta de veure que tinc força i sobretot moltes ganes de fer-me les mínimes. Les mínimes per anar a l'Europeu de Berlín d'aquest estiu. La d'aquesta prova, els 200 esquena, la cercarà a la final d'avui a Rebaixa, on també hi serà la també mallorquina Catalina Corró. Feia temps que no tenia un campionat així a casa i la veritat que estic molt tranquil·la, crec que he madurat molt mentalment i estic molt segura de les meves possibilitats, així que no tinc res a perdre i no tinc cap pressió, la veritat. Amb aquesta tranquil·litat afronta Melanie Costa la temporada. Pel repte principal de l'any, l'europeu, falten encara 4 mesos. Des d'avui fins diumenge confia fer les mínimes per participar en els 100, 200 i 400 metres lliure i també en els 200 esquena. Avui a les 6 tornarà a saltar a la piscina de Son Hugo per disputar la primera de les finals.